donar-vos la benvinguda a tots en nom del Consell Comarcal de la Selva i explicar-vos una mica com és que des del Consell Comarcal de la Selva doncs, estiguem avui aquí, no? Quan hi ha establiments de tota la província de Girona. I és que vam presentar aquest projecte a la Diputació, ens agradava molt per fer-ho a la Selva, perquè creiem que el sector de l'hostaleria, el sector del turisme era una formació, més l'assessorament que hi ha darrere, que podia interessar molt, donat aquests temps actuals. I els de la Diputació ens van dir que els encantava el projecte i si seria factible obrir-ho a tota la província de Girona. I bueno, una mica vam dir que d'acord, que ho podíem obrir tota la província de Girona, que quanta més gent doncs, pogués assistir a aquest curs, més aquest assessorament que hi ha darrere, doncs millor. I una mica el motiu de per què sou avui aquí. No? Vam obrir aquest projecte a tota la província de Girona i això, i encantats de que sigueu aquí. Què ens han demanat de la Diputació? Que gravéssim la sessió, vale? Per això veieu, no sé si ho veieu, que fica gravando. Si a algú no li interessa sortir, sobretot tanqueu càmera, vale? I si algú té algun problema perquè ho pugui enviar a la Diputació de Girona, feu-m'ho saber. Però és un dels requisits que ens demanen a nivell de justificació. I a més, bueno, comentar-vos que és un programa que està finançat per fons FEDER, a fons europeus, i que és gràcies al programa CoCreix, un programa de la Diputació de Girona per a nivell de fer créixer els negocis de la província. D'acord? Doncs donar-vos la benvinguda, presentar-vos a la Judit Montal, que és la formadora i l'assessora que llavors farà els assessoraments personalitzats. La gent que no ho hagi sentit o que no ho hagi, o que hagi arribat més tard, sobretot a nivell de justificació, agrair-vos en la vostra pestanya hi hagi el vostre nom i cognoms o l'establiment, alguna cosa que em serveixi per després justificar qui hi ha, vale? Qui ha vingut a la sessió. I ja està, per part meva ja està, donar-vos la benvinguda. Us enviaré un altre enllaç per la sessió de demà, d'acord? Aquesta tarda rebreu un altre enllaç de Zoom per la sessió que farem demà. Recordar-vos que avui serà d'una hora i mitja i demà una hora i mitja més. I ara la Judit us explicarà una mica com anirà tot el tema de reserves pels assessoraments personalitzats. D'acord? Benvinguts a tots i gràcies. Parteixo, Sílvia? Sí. Vale. Veieu la pantalla? A veure... Sí? Tots la veieu? Sí. Perfecte. Hola, bon dia a tothom. Em dic Judit Montal. Ara us faré una mica d'introducció per veure com farem aquesta formació, però abans de res us vull agrair que estigueu aquí, i més en aquesta època que estem, i més avui, que espero que per tots plegats hi hagi molts canvis, que pels vostres establiments, que tots puguin, si no esteu oberts, que pugueu obrir gràcies als desconfinament i manyos callant. I res, com dilluns al dematí ja està aquí, doncs s'agraeix doblement, d'acord? Dit això, comencem una miqueta el que és el curs. Ens hem apuntat amb aquest curs que és veure com guanyar la visibilitat d'internet dels nostres establiments. És un curs que està centrat, tal com us deia la Sílvia, amb el sector d'hostaleria i de restauració. Això vol dir que més o menys tots tenim una mica les dinàmiques similars, per tant s'ha agrupat, però sí que ens trobarem que hi ha dinàmiques d'establiments que estan una mica més avançats i altres que no tant. No? Aquest curs és per donar visibilitat a tots, per tant sí que potser en algun punt hi haurà coses que direu que ja sabeu, és normal, són moltes persones i altres que potser vosaltres no sabreu i els altres sí, val? Per tant, us demano una mica de comprensió en aquest sentit perquè espero que entre tot hi hagi alguna solució que segur que us pugui anar bé. Veurem solucions molt pràctiques per promoure el vostre negoci, a veure, això no es veu del tot, eh? El negoci d'hostaleria o restauració a través d'eines digitals que podeu gestionar vosaltres mateixos. Ens centrarem en Google My Business, amb uns tips d'Instagram i en WhatsApp Business, val? Deixo el xat aquí obert, que per qualsevol cosa podeu anar-ho comentant a través de xat. Jo intentaré estar pendent i anar-ho mirant. De totes maneres, Sílvia, si veus alguna cosa que jo no veig i que fa falta per l'evolució de la reunió, doncs, de la sessió, ho comentem i donem pas si convé o responem a través del xat, val? Entre aquestes dues sessions el que veurem serà primer una introducció sobre com ha evolucionat internet perquè avui estiguem aquí i és una introducció molt ràpida però és per situar-nos una mica
i després una segona part de la introducció que ens centrarà una mica en la base per tenir una estratègia com per posar internet, no? Que ens justifiqui una mica tot el que tenim el després. Com es pot ajudar Google My Business perquè et trobin a Google? Plantejarem un tema de si la web, si és necessari tenir un e-commerce o no ho és en els vostres sectors, què ens pot ajudar, què no ens pot ajudar. Veurem una mica Instagram, com, quina imatge estem donant com a empresa, si estem donant una imatge prou professional o no. Una transparència just per veure què és una campanya publicitària a Instagram i què no ho és. I després, ja demà, veurem WhatsApp Business, va? Com configurar-lo i com treure profit. Ens centrarem molt en la primera part i en aquesta d'aquí. Tota la formació està dividida primer en la formació que fem ara i que transmetrem tota aquesta part, i llavors hi ha les sessions individuals que podem aclarir qualsevol dubte que tinguem aquí de com funcionen les coses, que si no ha quedat prou resolt a les sessions i pel vostre cas concret. Tot el que tenim és amb tot amb l'objectiu que compteu amb més eines per tal de fer més visible el vostre negoci a internet. A veure, estic intentant que es vegi un màxim de transparència i tenir les eines actives al mateix temps. Si hi ha alguna cosa que no s'acaba de veure, ho veurem. Ho comentaré en veu alta, va? Vale. Vale. Jo em dic Judit Montal, com us deia ara la Sílvia, soc consultora de màrqueting digital. Abans em dedicava al tema de màrqueting més tradicional, sense ser a internet, i als estudis de mercat. La meva formació ve des del camp de màrqueting i d'administració de direcció d'empreses. La disciplina aquesta de màrqueting digital, com sabeu, és un tema bastant nou, segons les edats que tenim tots plegats, no? Però veureu que s'hi arriba des de diferents punts. Hi ha gent del periodisme, hi ha gent que és des de comunicació, hi ha gent des de màrqueting, hi ha gent des d'empresa, hi ha gent des d'informàtica, de dissenyadors webs. La meva base és de màrqueting i d'administració d'empresa. Per tant, tot ho enfoco bastant des d'aquesta disciplina, perquè bastant centrat en el negoci i en com treure més profit i més beneficis utilitzant totes les eines del màrqueting. Col·laboro amb el grau de màrqueting de la UOC, col·laboro amb Acció, de la Generalitat i amb diferents entitats públiques. I el meu dia a dia gestiono la marca les accions de màrqueting digital de diferents empreses i marques, però sobretot em dedico a assessorar i a formar persones de diferents empreses i diferents sectors per tal que treguin el màxim de benefici a internet. Val? Després d'aquí, si voleu, o mentre estigueu aquí, ens podem trobar tant per LinkedIn com per Instagram, com per Twitter. A Twitter no estic gaire activa, la resta una mica més. I si més no, a través de la web, que és judimontal.com. El que us deia, podem reservar les sessions. Ara us explicarem una mica, abans de començar, com funciona la reserva de les sessions, per si ho heu de fer-ho, que ja sapigueu com és. A veure, heu d'anar amb aquesta adreça que l'hem compartida. Al principi del xat us hi ha de sortir. La veieu? És important perquè aquestes només podeu reservar per aquí. Tots, heu vist tots l'adreça? Això sí que m'aniria bé que m'ho contestéssiu, sisplau, pel xat, almenys algú, si teniu accés. Sí, sí. Vale. Vale. Això és simplement entrar aquí, és molt fàcil, eh? I és entrar així aquí. Aquí teniu un calendari que us diu les hores disponibles. Per exemple, podem entrar el dia 27 i dius, vull reservar a les 3, a les 4, són sessions de 50 minuts. Apretes confirmar, apretes el nom, el cognom, el correu electrònic, són camps i el telèfon. Són camps obligatoris perquè si hi hagués algun inconvenient, doncs almenys tindríem unes dades de contacte. I explica'ns una mica com et podem ajudar. A mi m'anirà molt bé perquè abans de la sessió, tampoc ha de ser gaire llarg, eh? Però si hi ha algun tema que voleu que tractem molt concret, aniria molt bé que ho duéssiu, si no us ho deixeu en blanc, com vulgueu, perquè així, sí, l'enllaç pel xat. Ara l'anava a copiar, Judit. Espera't, si vols el passo. Ja el copio. L'has de copiar a mà? No, ja està. Bueno, ja està. Jo també l'he passat, eh? Val? I simplement, doncs, això, que si podeu explicar una mica com et podem ajudar, feu això i programeu l'avell. I immediatament rebreu un correu que ve de Calendly, que és correcte, en què us diu reserva sessió taller ser més visible amb Judit Montal, el dia i l'hora.
Això ho rebem tant vosaltres com la Sílvia com jo, per tant ja queda confirmada l'hora. No cal que feu absolutament res. Només que el dia de la reunió entreu aquí, que ja us queda programat la reunió a través de Zoom, amb la contrasenya. I ja està, cada un tindreu la vostra reunió i ja us queda reservat. No heu de fer res, només que sapigueu, això que us dic, escollir el dia i l'hora, omplir les dades, rebreu un correu de confirmació, el correu us vindrà de Calendly, no us vindrà ni de la Sílvia ni meu. Val? 24 hores abans de la sessió, si és que, per exemple, la primera sessió ens sembla que són demà a la tarda a partir de les 3, si encara estaríem a les 24 hores, rebreu un recordatori i una hora abans en rebreu un altre. Tampoc cal fer res. I simplement teniu, si per alguna cosa no rebéssiu els recordatoris, nosaltres ja tenim reservat això. I ho podeu comprovar tornant a entrar al calendari i mirar si aquella hora segueix vigent o no segueix vigent. Val? El dia i l'hora de la sessió podeu entrar a l'enllaç de Zoom i si hi ha cap inconvenient, en principi això ho coordina la Sílvia amb el correu electrònic o el telèfon. D'acord? Si haguéssiu de fer alguna anul·lació per alguna cosa, sisplau, també ja us agrairia que féssiu a través de la Sílvia, perquè si no sí que és un niu de que heu d'entrar dintre el correu, anul·lar i tot, i així ho tenim una mica controlat per saber com funciona. Queda clar? Sí? Doncs som-hi. Comencem ja amb el que és la formació. I això ens passa. Abans de començar us volia preguntar, estem parlant de com guanyar més visibilitat a internet, però quines són les inquietuds que teniu? Per què voleu ser més visibles? Una mica, què us ha mogut? Qui hi ha darrere fons quan dieu que voleu ser més visibles a internet? Això ho podeu compartir per xat o ho podeu compartir de viva veu, com vulgueu. Una mica per tenir idea d'on passeu i encarar una mica més de formació d'un costat a un altre. Hi ha algú que s'animi? Per què voleu ser més visibles? Hi ha diferents respostes. Quan fem aquest taller, perquè en vinguin més clients, per fidelitzar els que tinc, per guanyar-ne de nous, no ho sé, alguna... Perquè he de ser internet, perquè tota la meva competència hi és, perquè més reserves directes, no per agències, d'acord? Això també em va bé perquè així es veig. Jo sé que som molts establiments, sé que n'hi ha que són de, per dibuixar millor el meu perfil, que n'hi ha que són de restaurants, n'hi ha que són d'hostaleria, n'hi ha d'hotels, n'hi ha que són de càmpings també, i així es veurà una mica més què sou, eh? Per poder tenir més clients i donar-los a conèixer. Perfecte. Per ser més visibles. Vale. Vale, una mica és això, eh? Que anem fent. Vale. Perfecte. Per tenir més reserves directes. Vale. Vale. Fem una breu evolució a internet per situar-nos. Mira, internet és la revolució. Això és superràpid, eh? Però ens hem de situar per tenir la idea que internet, la posada en funcionament, va ser l'any 1990, quan va sortir el Wild World Web. Això simplement era que es posava la informació en un ordinador i que una persona, era la primera vegada a la història, que una persona, sent des d'un altre punt, podia consultar la informació que hi havia a aquell ordinador. Abans tot era que s'havia d'enviar, tot era paper i no teníem cap accés a internet. A partir del 1994, tota aquesta informació es va anar posant en diferents ordinadors i s'havia d'organitzar d'alguna forma. I el 1994 surt Yahoo i crea un portal. Què passa? Que és un portal que està organitzat per categories. No sé si ho recordareu, però teníeu allò. Vull anar a un hotel, vull anar a un restaurant, vull anar a un comerç. I allà dintre aquella categoria era com, per dir una cosa, com un armari organitzat amb diferents etiquetes i tu posaves allà la informació. Què vol dir? Que aquesta informació com s'organitzava? Segons el criteri de Yahoo, segons el criteri propi. Per tant, no era, sí que era que teníem accés a molta informació, però no estava, no eren, els criteris eren una mica, doncs, a criteri editorial, que es diu, segons els webmasters que hi havia, val? Després, a inicis del segle XXI, arriba Google, i això sí que ja és una revolució, que es crea com a primer cercador. Si es crea com a primer cercador, passem de tenir totes aquestes categories a tenir una caixeta dalt a Google, que és la que encara tenim actualment i per la qual un 95% de la població navega. I això què vol dir? Que tots ja lluitem perquè quan tu posis restaurant a la Costa Brava o a la Girona, surtis el més amunt possible. Comença tot el tema que és el posicionament. Hi ha una lluita per guanyar les primeres posicions. Per què? Perquè sabem que les primeres posicions, és la visibilitat, sabem que les primeres posicions la gent entrarà més perquè a la segona pàgina normalment ja no s'hi arriba. Llavors fem tot el possible per sortir com més amunt possible.
Això es pot fer per tràfic orgànic i per tràfic no orgànic, que és de pagament. Val? I aquí ja enllacem amb totes les campanyes publicitàries. Per tant, aquí és on hi ha una revolució en el sentit de que Google posa tota la informació, però que ja ha establit certs mèrits per, com per poder estar més amunt o més avall. A partir d'aquí, més endavant, ja surt la web 2.0, que és quan el consumidor comença a generar contingut. És a dir, en el moment que entren les xarxes socials, què passa? Que tenim tots els consumidors que fins ara les marques o les empreses deien un tipus de comunicació i el consumidor simplement la rebia i aquí no passava res. És a dir, si jo me n'anava, em deien que un restaurant ho feia molt bé i jo era un consumidor, doncs m'ho creia o no m'ho creia, però no obtenia cap efecte. O me volia, si jo no hi estava d'acord, vull dir, la meva opinió, jo podia dir-ho al meu entorn més proper, digues-hi amics, famílies, veïns, el que sigui, però allò era molt difícil que es transcendís més enllà d'això, no? I en el moment que surten les xarxes socials i que surten diferents eines, com va ser Facebook el 2004, el blogs i microblogging, el que ens permet és que el consumidor, el client, les persones, els individus, comencem a opinar. I llavors aquesta comunicació que abans ens venia de l'empresa cap avall, el consumidor la comença a portar cap amunt. Val? Llavors, aquest flux de comunicació fa que si tu fas una cosa que no està bé i que el consumidor no hi està d'acord o que el consumidor hi està molt d'acord, té opinió, que ja en tenia, però que aquesta opinió pot ser pública. Val? I aquí sí que canvia l'escenari de les empreses de com han d'interactuar. Perquè tot això no va d'una revolució tecnològica, com ens han fet creure, sinó que va d'una revolució de les persones, de com actuem les persones utilitzant una tecnologia. Però sí que ens ha canviat la forma. Google ens va fer canviar la forma que buscàvem informació. Abans tots anàvem en catàlegs i anàvem parlant amb aquest, amb aquest. Les xarxes ens ha fet canviar la forma com busquem. Ara, quan tu vas a un restaurant, pots demanar a la persona que hi ha anat, però dius, a veure quines crítiques tenen, què estan dient, i ens refiem de crítiques de persones que no coneixem de res. Per tant, la nostra responsabilitat com a empreses és estar al cas de tot això i controlar les eines com per poder fer això millor. I després apareixen els smartphones. Els smartphones són els telèfons que la gent portem a internet connectat i deixem de connectar-nos a internet com per estar sempre connectats. En qualsevol moment estem connectats. Si jo estic al mig del carrer i busco un restaurant, no me n'he d'anar a cap ordinador, simplement agafo el telèfon i ho miro. Val? Per tant, però què vol dir? Que si jo soc un restaurant i sé que totes aquestes persones porten internet a la butxaca, he de fer alguna cosa per poder-hi arribar. Tinc alguna cosa a fer. Jo no tinc, si jo que vinguin al meu restaurant, no tinc que esperar a veure si fet tots quan estaven a casa seva, sinó que puc interactuar en el moment que estan allà, perquè sé que poden tenir una connexió amb mi. Com és el perfil d'usuaris a internet? Un 92% de les persones espanyoles de 16 a 65 anys és internauta. El 85% són usuaris de xarxes socials. Un 51% són dones. L'edat mitjana és de 39 anys. Un 46% són universitaris. I de mitja ens passem 5 hores i mitja a internet i 100 minuts al dia a les xarxes socials. Per tant, alguna cosa hem de fer amb aquestes dades. Us comparteixo un momentet uns resultats d'IAD, que és de temes de publicitat, que és l'estudi que es fa de xarxes socials a nivell espanyol. Quines són les xarxes socials que més s'utilitzen? És WhatsApp, consideren xarxes socials WhatsApp, en el sentit que es comparteix informació, Facebook, YouTube i Instagram. Aquestes dades són de fa 2 anys aquestes, però les que us ensenyaré ara són les de l'any passat, de fa 2 anys, i aquesta de fa d'aquest any. Si mireu aquesta, la de sota, que és la de fa 2 anys, ens deien com anaven a més, com havien augmentat més gust. Ens deien que respecte, diguéssim, 2017 respecte a 2018 havia augmentat molt WhatsApp, perdoneu, Instagram, WhatsApp, TikTok i YouTube. Facebook no havia augmentat tant, però l'any passat, fixeu-vos que WhatsApp ja ens baixa, Instagram ens baixa, però tot i això és molt potent, puja TikTok i puja el People, que és una xarxa de compartir opinions. Val? Facebook es manté. Hi ha un tema que a mi m'agrada comentar, que potser no sé ben bé si vosaltres l'utilitzeu molt o no, però és LinkedIn. LinkedIn va ser una xarxa que es va formar al mateix temps que Facebook i és professional. És totalment diferent de tota la resta, té un comportament diferent, però es manté sempre. Val? Totes les altres van amunt i van avall i LinkedIn es manté. És un tema professional, no té tant a veure amb consumidor final, és més quan vas a negocis.
Molt bé. A partir d'aquí hem de centrar en les bases mínimes d'estratègia. El que hem vist és que internet ha costat, com a conclusió de tot això que hem fet aquestes dades, vull que us quedeu amb que internet ha costat marques i consumidors i que ells s'han convertit en els protagonistes d'aquesta nova era digital. Per tant, els hem de tenir al cap. Estan informats, generen informació, comparteixen i sobretot recomanen. I actuen com a veritables prescriptors de les marques i negocis. I ho fan tots. I quan actuen, recomanen i comparteixen, no vol dir que ho facin de veritat, que diguin el que nosaltres volem i fins i tot pot ser que no diguin la veritat. Val? És igual, sigui veritat o no, hi ha aquesta dinàmica i nosaltres ho hem de saber. I això comporta que les empreses que vulguin ser referents en aquesta nova era, a més d'oferir valor i diferenciar-se, han d'interactuar i escoltar i connectar amb els seus clients. Internet és la millor manera de fer-ho. D'acord? És a dir, sí que hem de ser unes empreses molt potents en el sentit de que hem d'oferir valor perquè vinguin els nostres clients i ens hem de diferenciar de la resta perquè puguem oferir alguna cosa diferent, però no ens podem permetre no tenir contacte amb els nostres clients. I, per tant, en aquest punt us vull demanar a veure qui us dirigiu, a veure qui és el vostre client. Val? Sabeu tots qui és el vostre client? Teniu clar com és el perfil del vostre client? Em podeu contestar pel xat el Déu d'una cosa? Teniu el vostre perfil? Esteu molt callats, eh? Això és dilluns. Vale. Clients, famílies, amb nens, parelles. Intentem saber-ho, és la clau. Famílies amb nens, parelles, gent de mitjana edat, no del tot, famílies de 35 a 65, vale. El nostre és divers, pel lloc on estem. Vale. Famílies, parelles, vale. D'entrada, quan veureu que pistes importants, sostenibilitat, famílies internacional, aquest ja m'hi diu, ja hi ha una cosa més que és important. Famílies, gent grans, una mica problemes de tot, però sobretot més anys. Vale. Fixeu-vos una cosa, que més o menys parelles, famílies amb mal poder adquisitiu. Vale. El que us deia, els nostres clients han canviat la forma de relacionar-nos i hem d'interactuar amb ells. Fixeu-vos que normalment, quan diem a veure qui és el nostre client, estem parlant del que és el nostre públic objectiu. Val? Estem dient famílies, estem dient de mitjana edat. En algun cas heu posat que havia d'estar sensible amb la sostenibilitat i en algun cas fins i tot heu entrat amb el tema del poder adquisitiu. Val? Quan nosaltres ens dirigim a internet, hem de tenir clar qui és el nostre client ideal. Qui és el nostre client, no qui és el nostre públic. Ara veureu que hi ha diferents tipus. I el nostre client ens hem de dirigir sempre a ell. No podem agradar a tothom. Està clar que ens hem de segmentar i que només ens hem de dirigir amb uns, però no és ni tan sols el públic objectiu. Tenim públic objectiu, que és això que diem, persones de mitjana edat, de 35 a 40 anys, famílies, parelles, però tot això ens està definint variables sociodemogràfiques i socials. Client potencial, que és aquell a qui ens dirigim en concret. Client habitual, val? I el client recurrent. Fixem-se sobretot en el client recurrent. Però què és un client de veritat? Perquè a vegades no ho tenim clar. Diem que és un client qualsevol persona. Però en realitat, un client és una persona, una empresa, que té una necessitat que el teu producte o servei pots satisfer-li sense que et suposin gaires problemes, val? I això el tanto, perquè a vegades ens entestem a voler agradar amb un client que costa moltíssim i a vegades no és tan difícil, saps? Es tracta una mica de que no fer-ho tan difícil, que aprecia la teva feina i li agrades i serà un bon prescriptor, que et pagarà el que val i ho farà gust perquè realment li aportes una solució, veu en el valor que dones, té la necessitat en aquest moment i sobretot que té la capacitat econòmica per poder adquirir el teu producte o servei en aquest moment. Val? Perquè potser nosaltres ens dirigim a famílies de mitjana edat que són molt maques, que ens agrada molt que vinguin al nostre càmping, al nostre hotel, però potser en aquell moment no pot tenir la capacitat econòmica. I per més contents que nosaltres ens agradin que vinguin aquest tipus de persones, en el fons estem parlant de que tenim un negoci. Us heu preguntat mai què busquen els vostres clients? Per què venen? Per què venen al vostre establiment, els clients? Us ho heu preguntat mai? Perquè no venen segurament a menjar el plat que us penseu, no venen segurament per estar als espais físics del vostre hotel, potser del vostre càmping.
no venen a comprar-vos les característiques dels vostres establiments. Els clients venen o bé a evitar un tumor o buscar un plaer o evitar confusió. Val? Quan una família se'n va a sopar en un restaurant, no se'n va a menjar una pizza o menjar un pollastre o menjar una amanida. Se'n va a tenir un espai disponible per ells, tranquil·litat i entorn. I està un espai per ells que pots suplir-m'ho per ser feliços en qualsevol altre lloc. I tot això, que tan bé ho dieu ara i que tan fàcil és de dir-ho, quan ens agafem i ens posem davant d'unes xarxes socials, ens en descuidem de tot. I comencem a parlar del que fem, i comencem a treure plats, i comencem a dir, mira, que he fet aquesta amanida, que he fet això. Quan, en realitat, per connectar amb aquesta gent, hem de parlar del que necessiten. I el que necessiten és això que esteu dient, entorn i familiaritat, busquen una experiència. Hem de transmetre aquestes coses, perquè de veritat és el que ells anirem a satisfer les seves necessitats en funció que utilitzem les paraules que ells volen i que sàpiguen el que busquen. Val? Hem de crear empatia amb els nostres clients. Val? El nostre client, fixeu-vos, us he posat una mica això, que és un concepte, que és el buyer customer, que s'han escrit rius de tinta, de buyer customer, i podríem aprofundir, però no és l'objectiu que tenim, però sí que com a base estratègica, jo us recomanaria un exercici que seria agafeu una llibreta i inventeu-vos el vostre client. Definiu com és el vostre client ideal, com és, però el client ideal és el que ja us compra, eh? I és dir com es diu, quina professió té, quins objectius i reptes té, quines aspiracions, quins continguts està consumint, quines preferències de compra té, quines frustracions, quins interessos, quin càrrec, interessos laborals, les dades demogràfiques. Per exemple, poseu-li un nom. És a dir, quan penseu en el vostre client ideal, en què penseu? En un home o en una dona? Vale. Jo, per exemple, us dic, penso en la Maria. La Maria és una persona que treballa d'administrativa en una feina, que té dos fills i el seu marit. El que té és que està sempre amb la família, però no la pot veure gaire perquè treballa moltes hores i només està amb la seva família. Per tant, potser podria dedicar més temps amb els seus pares, amb els seus tiets. I llavors, el meu restaurant li pot oferir això. Quan la puc trobar? Aquesta senyora va tant de bòlit que, per exemple, el divendres a la tarda va buscar els seus fills. Val. Si jo sé això, si sé aquestes coses que us estic posant d'exemple, jo me'n vaig a publicar a Instagram. No publicaré mai un divendres a la tarda perquè sé que aquesta senyora no hi serà. Val. I ja no ho trauré. Llavors, són exemples d'aquests que potser ara ho veieu molt evident, però que el dia a dia resulta que no ens dediquem a fer això. Resulta que el dia a dia ens posem a comunicar i a fer accions de màrqueting i ens posem a internet i fem de tot, i fem una pàgina web i fem uns escrits i fem de tot i ens descuidem del nostre client ideal. Per tant, sisplau, jo us diria que ho tinguéssiu sempre al present, a veure que això ha quedat retallat, perquè poguéssiu connectar amb ell d'una forma més genuïna. Vale. Finalment, quines són les avantatges de les accions de màrqueting digital respecte a les tradicionals? És que arribem a molta més gent, les accions que podem fer són molt més flexibles, per exemple, si tu fas un anunci en un diari hi ha algun error o qualsevol cosa, ja no pots fer res perquè està allà, en canvi aquí us podem modificar-ho, podem tornar-ho a treure. Els calendaris, si ha funcionat una cosa, ho podem repetir a qualsevol moment. Podem segmentar molt més que no pas amb les accions tradicionals. Tenim els resultats de l'anàlisi de l'eficàcia absolutament de tot. Per exemple, en una pàgina web, jo no sé si teniu pàgina web i us mireu mai Google Analytics, sabem exactament quanta gent entra a la nostra web, quan, per exemple, tu o per exemple, poses un anunci en un lloc, saps quanta gent l'ha vist, que, per exemple, posaves en mitjans tradicionals, no sabies quanta gent allò arribava, què era. Es pot mesurar molt més bé l'eficàcia que no pas amb els mitjans tradicionals. I és una comunicació de doble fil. I aquesta, sisplau, no us n'oblideu perquè és el que és la mare dels ous d'internet, que és la doble fil, val? La comunicació de que ells ens poden dir alguna cosa. A veure, entrem a Google My Business. Google My Business és el que nosaltres posem a dalt de tot una caixeta de Google i posem, per exemple, jo us he posat l'exemple restaurant a Girona. I automàticament se'ns apareix els diferents resultats i a dalt de tot, molts cops, quan esteu amb l'ordinador, no té per què ser sempre així, però bastant, però el que està clar és que quan esteu al mòbil sempre surt això. Val? I en el vostre sector, com és restauració, com és hotels, com és càmpings, com és hostaleria, resulta que es va amb mòbil. I tu estàs un dissabte al migdia i busques un restaurant. Perquè si de veritat us busquen a vosaltres, i aquí hi ha un altre tema, si algú busca, m'invento qualsevol nom, restaurant Maria, per dir una cosa,
ja anirà a buscar aquest restaurant. I aquest no patiu, que ja us trobarà. Val? Si de veritat busquen el vostre establiment, és important que hi sigui. Però què? Ja el teniu guanyat. Si jo vull saber l'adreça i vull saber què hi fan i tot, o una persona, encara que no em conegui, em diu el vostre establiment, ja us trobaran. Buscaran el web, buscaran el que sigui. Però l'important és que estiguem posicionats quan algú busca un establiment com el nostre en la nostra àrea geogràfica. Llavors, jo aquí vaig fer una cerca aleatòria. Hi ha diferents factors que compten, però sí que avui veurem una mica com fer-vos pujar perquè això surti una mica més amunt. Perquè si jo poso el restaurant Girona, en aquest cas va sortir el Carrito Barri Vell. No sé ni qui són ni res, és el que a mi em va sortir. Però a sota veieu que surt un altre, doncs per què surt abans un i per què no surt l'altre? Intentem fer el possible perquè sigui. Google My Business és una eina, això és la definició que posa Google, eh? És una eina gratuïta i fàcil d'utilitzar amb la qual les empreses i organitzacions poden gestionar la seva presència dels productes de Google com cerca i maps. No només ens posa l'empresa en un mapa, sinó que hi podem posar la informació. Tot això per ajudar els clients a que trobin la teva empresa i explica la teva història i et permet verificar la teva empresa i editar la seva informació. Penseu que aquests resultats dels mapes no tothom li surten igual. Segons la cerca que han fet prèvia, Google ofereix uns resultats a uns altres. I segons on estem ubicats físicament, també n'ofereix uns o n'ofereix uns altres, d'acord? Ens permet posar la informació a Google, posar la teva empresa en un mapa, tenir més visibilitat i millorar el posicionament. Segurament tots tenim... No, perdoneu. Alguns podeu tenir Google My Business, altres pot ser que no, i els que la tingueu, pot ser que tingueu la fitxa completa o no la tingueu, o que hàgiu tingut problemes o no. M'agradaria saber una mica si en teniu i si la teniu completa. Però segueixo, si m'ho podeu comentar, aniria bé, però aniré més ràpid o menys, amb una banda o les altres. Si en tenim i saber si la teniu completa o no la teniu completa. I si aneu actualitzant la informació. Bastant completa. Tenim, però com problemes, vale. Vale. Bueno, sí i completa, vale. Funciona molt bé, molt bé. Gestionem la informació perquè ens permet posar-hi... Vale. Poc actualitzada. Jo hi ha amb un error que classifica 3 estrelles i no ho podem canviar. Vale. Sí, la tenim, però no completa. Normalment és això, el cas que tenim. Jo us explicaré un momentet com se pot fer l'alta, però hi ha coses que encara que estigui l'alta, que les podrem modificar igualment mentre veureu com us podem mudar l'alta. Vull dir que ja aniré ràpid a la part d'alta, però mirem l'altra. Gestionem informació, ens ofereix, quan busquen la teva empresa, posar la mapa, ens permet interactuar amb els clients, que aquesta és bàsica, no sé si interactueu o no interactueu, què feu amb una crítica, què no feu amb una crítica, i aquí sí que hi entrarem fort, perquè aquí sí que, a veure, en el vostre sector les crítiques fan molt bé i fan molt mal, i s'han de treballar les crítiques. Ens permet ampliar la presència i la visibilitat, perquè és el primer que surt. I a més, si teniu una pàgina web, és molt fàcil si compareu, no sé si mai heu fet l'exercici, però si ho podeu fer, us ho recomano i m'avanço. Comparar dades de quanta gent us consulta la fitxa de Google My Business i quanta gent us entra a la web. Val? Jo he fet l'exercici i he fet l'exercici amb gent del vostre sector i és molt més alt Google My Business que la vostra web. Per tant, a vegades diguem, jo no vull dir que la web no sigui necessària, però dediquem molts esforços a tenir la web actualitzada i, en canvi, ens esperem d'actualitzar Google My Business, que hi entren sovint. Per tant, encara que sembli una eina que potser dius, bueno, sí, ja la tenim, és important tenir-la bé i tenir-la actualitzada. Però que no la tingueu és entrar a Google My Business, aquí on diu iniciar. Necessiteu tenir un Gmail o un correu donat d'alta a Google. El primer que us fa és dir el nom de la vostra empresa i et diu busca-la o bé afegeix-la. El primer que heu de fer sempre és buscar-la i els que en tingueu també buscar la vostra empresa perquè no seria el primer cas ni el segon ni el tercer que tenim empreses duplicades. Val? Tot i així, quan vosaltres entreu el nom, després la categoria empresarial, aquesta per tota la gent que en tingueu també ja ho heu de repassar perquè sovint les categories empresarials ens ha fet... Hi ha una cosa, em dieu que teniu l'alta a Google My Business. No sé si l'haureu fet vosaltres o us l'han fet. A vegades les hem rebudes que algú altre les ha fet i les hem reivindicat. Llavors, això no vol dir que la categoria sigui correcta. Val? Reviseu les categories. Diu si aquesta ubicació apareixerà a Google Maps. Quan els clients busquin l'empresa, li has de dir que sí.
has de posar la direcció, val? Jo, per exemple, vaig fer la prova, jo soc de Vic, no sé si ho he dit al principi de la presentació, ho dic perquè veureu aquí algun exemple de Vic, i directament pel lloc on jo vaig fer la, on estava ubicada en el moment que vaig fer la fitxa, vaig posar un restaurant a Vic, i directament el primer que em va dir és aquest, el teu, perquè devia ser el restaurant que en aquell moment hi havia més a prop, perquè no hi hagi duplicats. Llavors li dius, no, aquesta opció no coincideix i segueixes el client. Ofereixes serveis a clients a fora de la teva ubicació, si ho ofereixes sí o no, i especialment les zones de servei. Aquesta generalment no està oberta. Fins a quines àrees doneu-vos servei. I això és important perquè si cobriu més enllà del que no hi teniu, si, per exemple, només heu posat la vostra ciutat, quan estan a nivell comarcal, és més difícil que sortiu, perquè vosaltres no heu dit que donàveu servei. Val? Pàgina web de la que hi teniu. Aquí també s'hi ha de posar. I si més no, si no en teniu, dic que no en necessiteu o que sigui. Val? Si vol rebre recomanacions i novetats de la teva empresa de Google, aquesta, jo us aconsello que sempre digueu que sí, per dues coses. Una, perquè estareu al cas, i l'altra, perquè, bueno, clar, Google us posa aquest servei gratuït, val? I ell té ganes de compartir. Llavors, d'entrada, no és una cosa que jo hagi vist escrita enlloc, eh? ni us puc referenciar que sigui cert. Però entre que Google el tingueu de cara o no el tingueu de cara, mai se sap. Jo prefereixo posar sempre que sí en aquests casos. Val? I aquí ja teniu finalitzada l'alta. Però llavors et deixa entrar amb els horaris que teniu. I aquí és important perquè, per exemple, durant la pandèmia hi ha hagut molts temes de gent que Google ha afegit el tema de tancat temporalment. Ho va afegir l'any passat quan va començar tot el tema de pandèmia. Però hi ha moltes empreses, moltes, que no han actualitzat horaris. Llavors, no hi ha res pitjor que un client arribi al vostre establiment i que no és que li feu bé o li fa malament, és que no pot entrar. I que ell es pensava que estava obert. Val? La majoria de crítiques que arriben estan relacionades amb l'horari. I llavors, si hi ha horaris especials, fixeu-vos que Google segur que de tant en tant us envien un correu i us diuen hola Sílvia, hola Xevi, hola Jesús, s'acosta un demà. Tindràs el teu establiment obert? Us sona això, aquests correus? Sí? I què fem? Ja ho contestaré. Vale. Ja ho posaré. I què passa? Que arriba el 1 de maig i no ho hem posat. I tenim l'establiment obert o tancat. Vale. Però què passa? Que tenim la família aquella que us deia de l'administrativa a fora que està ficant, que se'n va, està buscant un restaurant i arriba el nostre. I nosaltres anem a canviar l'horari. I això passa, però moltíssim. Jo les pàgines, les empreses que gestiono, estem batallant per horaris i tots, ai, hem de tornar-ho a posar, hem de tornar a posar horaris de festes, de Nadals, de ponts, de festius, sobretot actualitzeu-vos, perquè és el que no... És que és el típic, ara us ho dic com a consumidora, eh? Jo me'n vaig a fora i dic, va, busco un restaurant. Mira, em diuen, mira el restaurant, està obert? Sí, bueno, diu que sí. Dic, jo, bueno, falta que la fitxa estigui actualitzada. Val? Perquè ja m'hi he brallat molt, no? Però sí que, sisplau, és una cosa tan fàcil i que descuidem. I és una és que jo no, ja no és un tema de màrqueting, potser és un tema de no tenir atenció amb el client, que us pot arribar i que no tingui la informació. Llavors, podem afegir opcions de, si es pot menjar allà, recollida. Aquest, segurament, si veu fer la fitxa de Google el seu dia i no hi heu tornat a entrar, doncs segurament us ha canviat. I totes aquestes coses canvien perquè, per exemple, si jo busco un restaurant que tingui recollida i jo tinc actiu això i no l'hi tenia, és més fàcil que surti. Com més opcions hi poseu, més fàcil serà que surti i que tingueu la fitxa com més completa, que surti més en amunt. Val? Podeu afegir les fotos al vostre menú i et diu que ja està casa bé ple. Val? Un cop s'ha fet, s'ha d'anar actualitzant i canviar constantment. I això ho tingueu clar. Ara, el segon cas. Quan jo ja tinc la fitxa, jo penso que la tenia completa, que és el vostre cas, que segurament jo no dic que no sigui així, eh? Però per si no ho fos, heu d'entrar a dintre informació i afegir tota la informació que hem comentat que no hi tingueu. És molt important millorar el perfil posant un nom i la foto de portada. La foto de portada és de 1080x680 i aquí tenim un racó que és que podem posar la informació que nosaltres volem. No té per què ser la foto que ens han posat un dia. Podem escriure-hi text, podem fer una foto que ens parli de menú d'una casa
restaurant, i diem els nostres diferencials, restaurant amb una cuina catalana, productes de proximitat. Aprofitem, i això és un aparador. I ja el tenim sense ni tan sols que entrin a la nostra pàgina web, ni tan sols entrin al nostre perfil, ja, com a foto de perfil, al darrere. Val? Quan poseu fotos amb els noms dels arxius, podem posar una imatge 784, que és el que ens deixa el telèfon per defecte, o rebatejar aquesta imatge amb un restaurant de Costa Brava de cuina tradicional. És un altre cop que surt el nom a dintre el vostre perfil. Tot ajuda. I això, a més, anirà a Google Imatges. Val? La descripció, com més bé presenteu, millor. Si, per exemple, dintre la presentació tornem a posar el mateix nom, un altre cop tinc un restaurant a tal lloc, ja està, ja l'hi tenim. Val? El nom és important. Jo, un dels consells que us diria és que si el nom pot incloure el municipi, l'hi poseu. Perquè si posem, per exemple, restaurant, jo què sé, la gamba la gamba de Palamós, per exemple. Si posem el Palamós, si algú ens busca restaurant Palamós, ja el tinc també el nom. L'horari, sobretot, el telèfon, la direcció, afegir una adreça física. No oblidar les ressenyes del teu negoci, sempre n'hi ha d'haver unes 3 o unes 4 o 5, les heu de tenir. Val? Les ressenyes i les puntuacions. I això, 4 o 5, ara direu, és molt difícil, però és que resulta que si jo tinc un restaurant que té la fitxa igualment completa, un i l'altre, i una té 300 ressenyes i l'altra en té 200, i us penseu que el Google posarà més amunt? El que tingui més ressenyes. Val. I si això no ho hem treballat, perquè el més normal és no treballar-ho, ja veurem com es poden demanar, vol dir que d'entrada ja podeu agafar a tots els parents cosins i tothom que vulgueu, ja sé que això no és una pràctica molt marketingiana, però almenys perquè tingueu un mínim d'alguna cosa que pugueu tenir algunes valoracions més amunt. Val? I si a més us hi deixin una ressenya, que a més estic convençuda que tots estaran d'acord que el vostre establiment és un 5, val? Però bueno, alguna cosa hem de fer. Les categories també és important tenir-les al màxim de completes, l'informació com més actualitzada millor, i les estadístiques que les veurem ara. Vale. Fixeu-vos també en què fa la vostra competència. Val? No perquè hàgiu de fer el mateix, però sí que ho heu de tenir en compte. Perquè si vosaltres poseu una cosa que ja per si sou diferencials, per exemple, si sou un restaurant que esteu especialitzats en paelles del vostre municipi, doncs ja haureu posat paelles. Però és que si en teniu 3 que estan fent paelles, alguna cosa més haureu de fer que ells. Val? Llavors és important que sapigueu què estan fent. Si en teniu web, posar-la al web, posar la web que teniu, i al revés, si teniu web, a dintre de la web, posar el mapa de Google Maps, per insertar-ho. Perquè així Google interpreta que vosaltres voleu posar el mapa també, no? Us comprometeu amb Google i per tenir-ho allà dintre, val? I és un altre lloc on el teniu. Podeu canviar el nom. Només us ho deixo fer 3 cops a l'any, però ho podeu canviar, que ho sapigueu. Podeu crear publicacions d'una oferta. A veure, les publicacions que de Google aquestes i els missatges no és que surtin i que la gent les consulti, però igual que pengeu informació en xarxes socials o en web, doncs no us costa res posar alguna informació de tant en tant a Google. I això reconec que no ho faig, però es fa. A veure, com gestionar una crítica i què fer quan arriba? La gestioneu? Positives i negatives? No? Sí. Sí? Sí. Digue'm, positives i negatives? Sí, totes dues, sí. Vale. Sí, sí. I com gestioneu les negatives? Bueno, sempre donant una resposta. Vale. Jo sempre agraeixo la crítica, sigui positiva o negativa. Agraeixo l'interès del client en quant a la don. Uh-huh, clar, és que està perfecte perquè et donen l'opinió. Uh-huh. A veure, i demaneu crítiques. Hola, perdona, podries utilitzar un exemple, perdona, de casa? Sí, sí. Sí, perdona. És que jo, és allò que us deia al principi, que em va perfecte que em digueu de quin sector sou. I em, mira, doncs va, les cases rurals, perfecte, anem aquí amb les crítiques. Gràcies, David. Aprendre, però si no té raó, ho explicarem clarament. Vale. A veure, les crítiques s'han de contestar sempre.
no per la persona que us ha fet la crítica, perquè sovint ens arriba la crítica, ens arriba una crítica si és bona o dolenta, si és bona estem la mar de feliços, però si és dolenta ens agafa el sufoc aquell d'aquella color que diu que està dient que segur que no té raó, que no es tracta de que tingui raó o que no tingui raó. Però, sisplau, quan us arriba una crítica negativa, espereu un dia a contestar-la i refredeu-vos. Val? A mi és de les coses que amb els meus clients, jo em porto bé amb tots els meus clients, però més d'un cop em diuen, bueno, és que t'ho expliquen primer amb tu, perquè es justifiquen amb mi, diguem, perquè expliquis bé el que has d'explicar, però dic, no, si jo el que vull és que vagis bé tu, no pas el client. Però sempre tendim a justificar-nos per dir que no tenen la raó. És igual que la tinguin o no la tinguin. Tant fa, perquè tu com a consumidor, quan veuràs una crítica negativa i l'establiment haurà contestat, sempre creuràs que qui té raó és el que ha posat la crítica i que l'establiment es justifica. Per tant, quan passi el que passi, penseu en la resta de consumidors, en la resta de clients que poden venir llegint aquella crítica i contesteu per aquests, no contesteu pels altres, perquè fins fa poc Google ni tan sols ho notificava que t'havien contestat una crítica. Val? Llavors, quan ho feu, intenteu fer-ho així. Per exemple, si t'arriba a la casa rural que deies, David, et deies, oi? Val? T'arriba a una casa rural que no hi havia... per exemple, l'entrada no va ser com havia de ser, quan no te van trobar les claus, no ho sé, m'invento l'exemple. Qualsevol cosa, sobretot justificar i dir, dir que tenen raó o que no tenen. Dir-ho de tal forma que, mira, excepcionalment aquell dia va passar això. Val? Costa molt, contestar una crítica bé, perquè a vegades tot això que diem, sí, és que agraïm la crítica, com a consumidor és un tòpic, agrair la crítica. Val? Per tant, no ens quedem tan tranquils dient, no, és que jo li vaig dir gràcies i vaig ser molt educat. És que es pot ser dur i ferm i molt educat a la vegada. Val? I normalment no es tracta de donar-los sempre la raó, sinó d'explicar-ho perquè els altres ho vegin bé. Sobretot amb les crítiques negatives. Amb les crítiques positives hi ha gent que fa la cosa al contrari. Diuen, no, jo només contesto les negatives perquè són les que d'alguna manera m'he de defensar. Val? Però és que les positives també pots treure molt suc. I les negatives també, perquè tu pots dir, tornar en positiu aquella, aprofitar si pots girar-la d'alguna manera per dir alguna cosa positiva. És igual, si tu, per exemple, has tingut un dia dolent i té tota la raó del món i pot passar, és el moment de dir, agraïm moltíssim que ens estiguis dient això, perquè precisament, per exemple, aquest exemple que deia a la casa rural, perquè precisament aquell, jo sempre estic allà i aquell dia precisament no vaig poder-hi ser i m'has fet adonar de la importància que té ser-hi. Val? D'alguna manera donar-li sempre la volta al cap a una cosa positiva. Ara... Fer un comentari? Sí. Perdoneu que no posi vídeo, però és que se'm penja l'ordinador. Avui no, la cobertura no la tinc bé. Val. Llavors, volia explicar que la setmana passada, amb un anunci que vaig fer a Facebook, sí? una persona fa una crítica molt dura. ¿Vale? Sí, ok. I que tenia que veure una mica amb temes polítics, també. Però, bueno, això tampoc entrarem, no? El tema és que aquesta persona, després de fer aquest comentari, nosaltres no li fem cas perquè era un comentari una mica fora de lloc, però al cap de 3 hores, segurament havia vist que ningú li havia fet cas, posa a una persona que preguntava la ubicació del restaurant, li posa, jo de ti no iria, saps? Sí. Llavors... Li vaig escriure un privat, perquè jo veient com interactuava, no sé, em va semblar que aquesta persona no havia estat al restaurant. Llavors, sí? Li vaig escriure un privat i del privat no només l'home va esborrar els dos comentaris, sinó que després va fer un comentari que jo no li vaig demanar, recomanant anar al restaurant. Ah, molt bé. I també ens va dir que possiblement vindria, que era de Blanes i que possiblement ens visitaria. Perquè veieu lo important, perquè va treure els comentaris, va posar aquell i això, que si tu treballes i ho fas bé amb educació, perquè ell no la tenia i jo li vaig fer veure que amb educació se'n va tot arreu, pues, va anar molt bé. Sí, és super recomanable i
enviar-li un privat per arreglar-ho funciona molt bé. Et demanen què li has dit. Pues si voleu, tinc les captures de la conversa. Tinc les captures perquè va ser molt divertit. Bueno, bueno. No sé. No sé si pel chat no es poden passar imatges, no? No. Bueno, és igual, a veure. És que és una mica llarg, si us ho heu d'explicar. Això sí, vols fer una cosa. Mira, jo segueixo per si de cas, perquè hem d'acabar el taller, però si vols li passes a la Cinca i demà, si voleu un momentet, si la Cinca ho considera oportú, podem compartir-ho o no, que jo, per mi, cap problema, eh? Vull dir que, si voleu, us assembla això. Però de crítiques, m'agrada molt que poses l'exemple perquè es poden treure coses positives. Jo tinc un cas personal que em va passar una cosa bastant similar i m'havia descuidat de contestar comentaris. No, perdoneu, un mail, que encara és pitjor, que em demanaven un tema i no vaig... Ho sento, però no vaig poder-ho contestar perquè em va passar. I m'ho van plantar al mig d'una xarxa social i em van dir el primer que has de fer és contestar els mails, tal qual, eh? I la veritat és que si jo insisteixo en tot això és perquè intento fer-ho, no? Però un dia dolent el podem tenir tots. I també es va acabar girant. També es va acabar girant perquè una persona que té la capacitat de fer una crítica negativa és una persona que té una capacitat d'opinar. I això sempre quedeu-vos-ho. Una persona que opina negatiu també pot opinar positiu. Tenen ganes de parlar i de compartir. Per tant, sigueu calades com per poder fer aquesta... És una oportunitat. Sí. Per més que quan t'arriba una crítica... A veure, hi havia crítiques d'un establiment d'un 1 quan estava tancat l'establiment. Que estava tancat vol dir que no havien obert, eh? No que estaven tancats per pandèmia. Encara no s'havia inaugurat. O sigui, hi va entrar un 1 de crítica. Vull dir que pitjor que això ja, no sé pas què més es pot demanar, però hi ha gent que ho fa. Ja veieu que Google My Business és una plataforma imprescindible per donar visibilitat al vostre negoci i aquesta, a través d'aquesta eina es facilita informació. M'he centrat un moment en el tema de crítiques perquè també serveix en els vostres sectors, estan en TripAdvisor, en Booking, en restaurants, en tot arreu, són diferents crítiques. I a més hi ha un tema, que hi ha alguna d'aquestes plataformes que deixa posar crítiques tant si hi has estat com si no hi has estat. Llavors, això és la caixa dels trons, perquè pot arribar a qualsevol cosa. A veure, i tu com saber si tot això que estem fent, de vegades et trobes com una que tenim, que deia el sorbet era molt fred, que les espardenyes no recordo si deia bones o no, però eren una avalles, en aquest cas. Bueno, doncs... Ui, se'ls hi pot dir que simplement no pots recordar que el nivell de fred o no fred és bastant subjectiu, perquè de veritat que ho és, i si no ho havien dit el que tenien, dius, nosaltres no en tenim, que nosaltres tenim navalles i no tenim espardenyes. Es pot dir, no tens per què. No vol dir que sempre li hagis de donar la raó, és com gestiones la crítica. I si no, fiqueu-vos en lloc dels consumidors, quan a vosaltres us diuen que això és diferent, us poden atendre sense donar-vos la raó, però sentir-vos igual de ben cuidats. Val? Això sí, teniu algun cas concret, si voleu que amb les sessions ens ho mirem, no hi ha cap inconvenient. El que dèiem, és com saber si tot això val la pena o no val la pena. S'han d'entrar de tant en tant a les estadístiques de Google My Business. I aquí sí que no sé si hi entreu gaire o no, però sí que és important perquè, per exemple, us poso un exemple que no és del vostre sector, aquest, per compartir dades, perquè no he volgut compartir dades d'un establiment concret, és el primer que pots veure és com cerca, quan entres estadístiques, com cerquen la informació als teus clients. En aquest cas hi havia 2.790 visites i ens deien que 3/4 han trobat la fitxa buscant el nom a l'adreça. Això és allò, el que et busca de veritat et troba, val? 75%. Els altres són descobriment perquè han trobat alguna cosa de la teva fitxa que estava buscant una categoria o un producte, per exemple, estava buscant un... No sé si una casa rural adaptada em serviria o no em serviria en aquest cas, però que tindries algunes característiques que no fos casa rural a la Garrotxa, per dir alguna cosa, val? Per marca, si per exemple en la vostra casa aquest sí que no serveix tant per marca perquè és difícil que tingueu alguna marca concreta. Ens estan compartint alguna cosa de WhatsApp. És l'Ismael del restaurant Cap Bolet, deu compartir el xat que ha comentat la conversa. Vale. Llavors, què més? Com ens poden haver trobat? A través de la fitxa de cerca o la fitxa de maps? Fixeu-vos que quasi bé se solapa. Això vol dir
que quan buscaven alguna cosa a Google els hi va sortir el mapa al costat. Allò que us deia que és tan important perquè surt el mapa. Vale? Després, què fan? I això és molt important. Ens interessa saber, vale, veuen la nostra fitxa al nostre establiment, però què fan amb aquesta fitxa? Fixeu-vos que ens diu, hi ha 27 persones que van a la nostra pàgina web, 97, ai, perdoneu, que això no es veu, eh? 97 que segueixen les indicacions per veure com arribar allà, perquè en el fons ens ajuda a trobar el nostre establiment, i 49 trucades. Això són dades d'un mes en aquest establiment. Fixeu-vos que parlàvem de 2.700 i 49 han acabat trucant. Si de 2.700 visites que rebeu a la vostra web, 49 truquessin o us enviessin un formulari, jo crec que ja estaria bastant bé. Val? És important perquè veieu el que es pot fer. Quins problemes podem tenir? Ens podem trobar que el lloc estigui tancat, que tinguem la propietat en nom d'alt, que la propietat de la nostra fitxa no la tinguem nosaltres i que, per tant, no podem gestionar, que estigui en nom de qui va fer l'alta, que ho gestioni una altra persona, que hi hagin duplicats i que hi hagin canvis de llocs. Tot això es pot gestionar en contacte amb Google per poder-ho arreglar. Val? Hi havia algú que deia que tenia problemes. Recomanacions que us puc fer. Les ressenyes. Què fer-les i com fer-les? Sempre contestar-les i serveixen per posicionament. El tanto amb les fotografies d'usuaris. Val? Sobretot si aquell usuari es queda boguinejat dintre el vostre establiment i va traient fotos quan està a prop d'allà i comparteix fotos vostres. Jo en un restaurant, el pitjor que he vist, són fotos de gats. I era perquè una senyora es va quedar allà dintre i cada cop que feia una foto al seu gat, es va quedar allà dintre perquè vivia al pis de sobre. Cada cop que feia una foto al seu gat sortia com si fos una foto del restaurant. I això, bueno, vam haver d'avisar a Google, cada vegada és notificar i anul·lar la fotografia perquè, clar, fa molta cosa. Sobretot tenir idea el nom, això que us comentava, posar el mapa al vostre web i actualitzar la informació. Hem acabat la part de Google My Business i entrem el que és una mica web o botiga online, com vendre sense tenir una botiga online. Què hauria de tenir tot una web? No sé si teniu web o no en teniu, però el que hauria de tenir totes és que estigués fet amb una estructura, amb una plataforma, que fos autogestió. Això aniré molt ràpid en aquest punt, però com que les webs també és una forma de donar visibilitat, almenys volem que tingueu alguns tips, algunes coses per poder, perquè us vegin més bé. Una web hauria d'estar feta amb algun tipus de plataforma que vosaltres pugueu autogestionar, per no dependre de l'informàtic o del dissenyador web. Que no, si jo vull canviar l'horari o vull canviar una foto, és a dir, quan s'ha de fer un canvi gran en una web, lògicament s'ha de currar amb els professionals, eh? Però si voleu fer un petit canvi o vull posar una entrada o vull fer un blog, que pugueu saber-ho fer. Val? Això ens sembla molt gros, però segur que fa 40 anys que anàvem amb màquina d'escriure i devem aprendre a fer anar l'ordinador, no? Doncs això és el mateix. Els nens d'avui en dia saben fer webs i en sabran, perquè és igual que estàs fent a les xarxes socials, has de saber actualitzar una pàgina web. El contingut que ha de tenir, jo com a mínim, la home, els productes, serveis, una forma de contacte i un qui som per humanitzar la marca. A vegades ens sembla que són tonteries, un qui som, però és el lloc on humanitzem la marca. Han de ser webs que segueixin el protocol HTTPS, que per tant estiguin allotjades en un servidor segur, perquè Google això no ho penalitza. Responsive, que vol dir que estiguin adaptades als mòbils. I jo hi ha tres coses que us aconsellaria, que és que tinguessin Google Analytics, que això ens mesura les pàgines, les visites que rep la nostra web, i ens mesura què està passant a la web. A través de Google Analytics podem saber què és el que més es veu, d'on ens venen, quantes visites tenim cada dia, de quines ciutats, que és la part que els interessa més. El píxel de Facebook, per si mai voleu fer campanyes publicitàries, que això són campanyes publicitàries, per exemple, la gent que ha vist la meva web, vull que els surti un anunci. I un plugin de SEO, que és un complement perquè pugueu posicionar-vos més bé. Tenir una botiga online o no, tenir e-commerce o no, en el cas dels hotels, jo quasi veu el conseller, en el cas dels restaurants no ho veig tan necessari, en el cas de les cases rurals també, però hem de diferenciar entre què és el social commerce, que és que es vengui els nostres productes a les xarxes socials, en el procés de venda i intervenen, un e-commerce, que és qualsevol venda que es dona en l'entorn digital, i una botiga online, que és a dintre de la nostra pàgina web. Al tanto, pot ser que no tinguem motors de reserves, o sí, que us faci falta, però un simple formulari, això acaba sent una reserva. I potser no ens hem de complicar tant la vida a vegades, depèn, si ho tens perfecte, perquè com més completa tinguis la web, perfecte, però a vegades estem en punts que dius, ostres, ara vull incorporar un e-commerce, no? I sobretot en les cases rurals això passa bastant, i en els hotels petits.
Val? Llavors, si esteu en aquest punt, almenys que tinguem un formulari que ja ens soluciona moltes coses. Com més podem vendre a través, com més podem vendre que no sigui una web? Tenim la botiga online, les xarxes socials. Penseu que tots els continguts que posem a les xarxes socials de forma orgànica i sense pagar i sense fer campanyes i sense fer publicitat estan venent perquè estan dient nostre. Hi ha continguts que venen molt i que és simplement una foto de les persones que gestionen l'establiment, que es veu una imatge molt humana i que allò fa que jo em vulgui acostar amb aquell establiment per poder-hi anar. Sempre estem venent. Val? El tràfic fred, que és el que no ens coneix de res, han de veure que nosaltres empatitzem amb ells i que els hi solucionem un problema o que els hi donem una solució. I amb el contingut orgànic fas això, crides l'atenció d'aquella persona. No ens pensem que les xarxes socials són per vendre, però ajuden. Les xarxes socials són per donar visibilitat. I per vendre, ajuden. Però si em dieu, vull un Instagram per vendre més, allò que dèieu al principi, com vendre més, és massa ràpid. No faran directament, veuré en Instagram i faré una reserva. O sí, però serà un cas excepcional. És per crear imatge de marca, per tenir més proximitat, per ser més visibles i a partir d'aquí comences el procés de venda que anirà repercutint més endavant. Hi ha tot un esquema de com funciona el consumidor, quin és el viatge que fa, no? Però les xarxes socials ja ho situaria en aquesta part. Vale? No us oblideu també, us ho he comentat, el tema de LinkedIn. Si us dirigiu amb altres negocis o, per exemple, voleu que el vostre establiment vingui més empreses, que és un lloc ideal on posicionem i compartim casos d'èxit i també eduquem. Vale. Altres eines que es poden fer és email marketing, que són les newsletters, SMS marketing, WhatsApp marketing, que és el que veurem demà. Vale. A més, WhatsApp marketing estan dient, però això jo ho sento des de l'octubre passat, eh? No, és el que diuen ells, jo no... No sé si ho faran o no, que volen incorporar la possibilitat de pagament i, per tant, es podrà vendre a través de WhatsApp. Però s'està dient i de moment jo no ho he vist. Per tant, jo no puc assumir que ho facin perquè no sé si ho faran, però us ho comento. Si us interessa estar en plataformes que ja tenen la vostra audiència, com pot ser Booking, com poden ser Marketplace, tot això, però aquí jo sí que us diria una cosa. Totes aquestes plataformes heu de valorar molt bé els costos que tenen i el que us porten. A veure, si em demaneu la meva opinió, aviam, si jo puc facturar 100 i d'aquesta forma acabo facturant 70, entre 0 i 70 jo prefereixo facturar 70. Però aquests 30, el pròxim cop, si torna a venir aquell client, jo he de ser prou hàbil com per fidelitzar-lo i perquè ja no em vingui per Booking o per qualsevol altra plataforma. Les hem d'utilitzar com a plataforma per anar a buscar el nostre consumidor ideal, però la feina de fidelitzar és nostra i és nostra un cop ens han descobert, per mi. Instagram. Suposo que més o menys tots en tenen. Jo tinc un 75% d'indirectes, vale, a Google My Business. Vale. Ai, perdoneu. Instagram suposo que més o menys tots en teniu, però els que no en tingueu, és necessari tenir un email, descarregar-se l'aplicació mòbil, pots entrar-hi des de Facebook, fins i tot, guardar-se el mail i el tanto aquí. Tant si en teniu com si no, aneu a arxiu, configuració, datos historial, i guardeu-vos-ho, perquè si mai teniu un problema amb Instagram, us demanaran quin nom d'usuari teniu, quin nom d'usuari us vau donar d'alta, amb quina data, i us ho demanaran tot. Feu-vos una còpia d'això i guardeu-vos, perquè sembla que Instagram mai ens donarà problemes. Jo n'he vist de problemes amb Instagram i he vist comptes tancades que no s'han pogut tornar a obrir. Si teniu un problema amb Google, costa més o menys, però acaben fent cas. A Facebook costa una mica més. Google, Facebook i WhatsApp és del mateix, eh? Però Instagram... No se solucionen. I he vist comptes passant tota aquesta informació i ens han fet una mica més de cas. Però no sempre és veritat. Tenir un nom molt ben explicat, perquè, per exemple, si nosaltres diem, si ens coneixen per restaurant Cala Maria, no ens esforcem a dir restaurant Maria, el nom, cognom i tot. Si ens coneixen per l'altre, almenys que hi surti. La biografia és molt important i fer una biografia i posar tres imatges i tenir alguns seguidors. Vale? Si esteu amb un perfil de persona en comptes d'empresa, heu d'anar a configuració, a cuenta, canviar a cuenta d'empreses, perquè així tindreu accés, ara us posaré les diferències, accés a estadístiques
I aquí, Instagram, la diferència està que en Facebook, ens hem de fer amics mútuament i a Instagram no cal. Ells et poden seguir i tu no. I això té avantatges i té inconvenients, perquè abans en Facebook ens fèiem amics i tu ja sabies que l'altre veia la informació i tu veies ara l'altre. Instagram et segueixen, per tant, són ells que lliurement decideixen veure o no veure el que tens. Però has de tenir un compte personal, un compte de marca. Val la pena, en comptes d'un compte d'empresa, tenir-lo com a compte d'empresa i no personal, perquè tens, si tens una marca personal, una marca sí, tens accés a les analítiques que van molt bé per millorar, tens més opcions a la teva biografia, pots tornar a ser sempre un perfil personal i pots posar enllaços a les teves històries si passes dels 10.000 seguidors. Necessites tenir una pàgina de fans, per contra, i no pots tenir el perfil tancat. Ara, a l'empresa, jo ho tinc claríssim, eh? Perfil d'empresa. Què has de tenir en compte abans de publicar? El nom del vostre perfil. El podeu canviar. Quan el canvieu, i aquí sí que el podeu canviar tantes vegades com vulgueu, sempre que deixen, sembla que són 14 dies, abans no pots tornar a fer un altre canvi. Quin tipus de publicació voleu fer? Vale? Tenim una targeta de fidelització amb els mateixos descomptes de Booking perquè torni a dir... Està genial això, Gina. Està perfecte. I si a més els ajudes amb eines com podeu enviar alguna cosa de tant en tant, sobretot jo ficaria el tema de WhatsApp demà, en aquest cas, està perfecte. A veure, quin tipus de publicacions fer i quins pesos de cada publicació. No podem estar fent sempre publicacions de tipus comercial. Ara veurem exemples de continguts que podem treure, però hem de decidir què farem i què no farem. El que no pot ser és que arribem allà i que agafem i, ostres, ara hi ha aquesta foto. Ja, ai, sí, la tinc a Instagram. No. Per què la treus? Què busques amb aquella informació? I jo us aconsellaria fer un calendari, quan fem el curs d'Instagram hi ha això, que fem un calendari editorial i és cada, al principi de cada mes, dir, jo publicaré tant aquestes publicacions, aquesta anirà d'aquesta, aquesta anirà d'aquest altre tema i aquesta anirà d'aquest altre tema. I la segona anirà d'aquest tema perquè la tercera vull posar aquest. Si vull posar producte, no puc posar producte seguit. Per què el poso aquí? Per què no? Es tracta de no improvisar. Molt important mantenir el ritme de publicació. És igual que mantingueu un cop a la setmana o dos. Hi ha gent que diu que heu de publicar cada dia. Val més que sigueu constants que no pas que publiqueu una setmana 5 cops i l'altra no publiqueu. Val? Jo les claus que dic a Instagram és constància i planificació. Que utilitzeu els hashtags, quins hashtags utilitzeu, que són allò de l'almohadilla i a continuació el que sigui. Si voleu utilitzar emoticones o no, si feu una mica la guia d'estil, és a dir, si jo us hi parlo de tu, si us hi parlo de vostè, perquè a més a vegades compartim Instagram i aquí sí que hi ha, tenim un xou de cuidar-lo, perquè un parla de vostè i l'altre que no. L'altre parla de tu. I aquí ja es veu una diferència que el consumidor percebeix i donem una imatge que no és professional. Els colors i la tipografia que fem servir, l'idioma, i aquest és molt important perquè aquí és un dels que a mi tothom em demana si català, si castellà, si anglès, com ho haig de fer, què no haig de fer, val? El dia que Facebook ja ho està començant a fer, però Instagram no, que adapta el contingut segons l'idioma que té configurat les persones, però aquí encara no ho estem fent. Llavors, hem de decidir, tot està bé, sempre i quan sigui d'acord amb el vostre públic i amb els vostres perfils. Totes les opcions són vàlides, però són particulars per cadascun. Val? El tipus de feed que podem fer, el feed és com ens queden totes les nostres publicacions posades, eh? Si volem que predomini un color, si volem que hi hagi imatge, si volem imatge i text, decidir una mica tot això abans de començar. Com tractar el nostre públic i com dirigir-s'hi. Això poseu-vos al cap. Quan parlem d'Instagram, no es tracta de tenir seguidors, sinó de construir una comunitat que estigui vinculada amb el teu negoci. I això vol dir que pots veure un perfil que té 5.000 seguidors i un que té 1.000, que penja una foto de 5.000 i un de 1.000, i l'altre, un té 100 m'agrades i l'altre també, però és que tant, ni tan sols els m'agrades, és el que hem de tenir en compte. D'aquests 100 que han fet m'agrada, n'hi ha 50 que comenten amb un i amb l'altre. Jo prefereixo el perfil de 1.000 seguidors amb 50 comentaris que el de 5.000, perquè és que el de 1.000 anirà creixent i anirà mantenint això. I llavors, tot això, si ha de recabar repercutint amb el nostre negoci, és més fàcil que ens vinguin aquests que no pas els de l'altre. Per tant, no us obsessioneu amb els seguidors ni us obsessioneu amb els m'agrada. Obsessioneu-vos amb altres xifres, com pot ser quanta gent arriba a les meves publicacions
i si de veritat estic creant conversa o no. I per fer això he de pensar i torno enrere amb el meu buyer customer. He de parlar amb aquella noia que em venia, que no ho podia publicar el divendres a la tarda perquè sé que estava acompanyant els nens a casa. Val? I li he de parlar de que si el cap de setmana ha d'anar amb els seus pares o ha de fer 3.000 activitats o se n'ha d'anar a hoquei amb el nen, a natació amb la nena, i li he de parlar del que té, perquè tinc que connectar amb ell. I li he de fer una pregunta perquè faci, perquè em contesti i interactuï amb el meu perfil. I que són xarxes socials, i hem de ser socials. No és un catàleg de productes, Instagram. Vale? Com es fa per tenir una comunitat? Amb una bona carta de presentació, que això és tenir un bon perfil, sent autèntic amb el contingut, i aquesta és clau perquè està ple de plagis a Instagram i a les xarxes socials. Veiem una cosa que ens agrada d'un i automàticament, no, ja ho faré una mica diferent, però agafem-ho mateix. I llavors, no, és que allò pot funcionar molt bé. A mi a vegades m'han demanat continguts que dic, és que aviam, la comunitat aquesta funciona molt bé. Però jo conec la meva comunitat i vosaltres coneixeu la vostra. I hi ha temes que amb vosaltres funcionen i amb altres no. Estem constant, és igual el ritme, eh? Jo no dic un ritme fort ni fluix, dic constant. Val? I estem en veritable relacions públiques, que és per aconseguir el que es diu engagement. I relacions públiques no va de que ens diguin que som macos, ni de contestar només els missatges que ens fan, que també, sinó de nosaltres comentar amb els altres. Val? Per tant, d'entrada, no ho sé, per exemple, cada persona que us segueixi, jo almenys durant una bona temporada aniria seguint a tothom que ens segueix, per almenys ser relacions públiques amb aquesta persona, mirar què fa, què tenim en comú. Ja no dic enviar un missatge perquè sí que és més intrusiu, però sí que aprofitar-ho com una xarxa de contactes. Us deia tenir un perfil impecable. Aquest és el que tenia jo, que ja no ho he vist així, eh? Però és posar una biografia atractiva, que pot ser amb què ajudo, utilitzant emoticones i les principals característiques. Potenciar els hashtags a dintre, val? Per exemple, aquí objectiu, a dintre de la mateixa biografia. Posar històries a la biografia és un espai ideal com per tenir-ho, perquè quan entren al nostre perfil pot ser que aquest aquí hi entrin i en canvi que no hi hagi la publicació activa. La foto del perfil ha de ser una foto bona i el nom també ha d'anar d'acord amb la vostra activitat, si podeu. Hi ha una cosa que no us he posat i que està aquí, és el Linktree. S'escriu, a veure, Linktree, crec que s'escriu. Vale? El Linktree és un arbre que et permet posar més d'un enllaç. Només quan edites el perfil et deixa posar la teva web. En aquest cas ja tinc judithmontal.com. Però si fas un arbre a través del Linktree, el que et fa és que et deixa posar fins a 5 enllaços, com és aquí, perdó, que són aquí. Val? Això a vegades us interessa, a vegades no. Jo el vaig activant i desactivant, però va bé. Val? Per exemple, si voleu posar-hi com és el vostre establiment, les fotografies de l'establiment, com fer una reserva, us permet que tingueu més enllaços que els que preveu ell per defecte. Com ha de ser el contingut? Pot haver-hi contingut de molts tipus. En realitat, quan estàs en un establiment, cada cop dius, a veure, quin tipus de contingut vols posar? Què pots fer? I es pacta, no? I es diu, val, ficaré d'aquest i aquest. Però com a mínim hi ha d'haver que compartiu coneixement, que pot ser de la vostra zona, dels vostres productes, perquè feu una funció de formació. Val? Contingut d'entreteniment, que pot ser entreteniment de coses relacionades amb el vostre establiment. Per exemple, entreteniment de compartir les persones que formen part del vostre establiment o entreteniment, diu que sé, quan es fa la Rada Nadal, quan es fan coses del vostre establiment, del vostre municipi on esteu, que entretinguin una mica. Inspiracional, qui diu inspiracional són frases, són dies internacionals, temes d'aquests, i vendes. I la proporció és important que abans de començar les sapiguem. És a dir, no pot ser que només feu coneixements, només entreteniment, només inspiracional, només vendes, no poden sortir només fotos de plats, no poden sortir només fotos d'habitacions, no pot ser només que surtin els nostres establiments. Aquí hi ha diversitat, eh? Però hi ha gent que diuen que amb un 30% de vendes seria suficient. Jo hi veig molt pocs perfils, que siguin un 30% de vendes, però es tracta de crear comunitat i de crear un vincle amb els nostres consumidors, no només de vendre. Les vendes ja vindran, però va així. D'acord? Tipus de publicacions que podeu fer, us deixo unes quantes. Imatges de productes, imatges amb ofertes per uns dies limitats, vídeos, els reels. Els reels, en el fons, és posar
el tanto no rius, perquè en el fons és agafar TikTok i posar-ho a Instagram. S'ho ha copiat de TikTok per posar-ho a Instagram, val? I a més ho va copiar just quan hi van haver problemes amb Facebook i Instagram cap a Xina i tot això. Vull dir que està... Bueno, m'hi han posat, però hi ha molta tonteria. Vull dir que si vosaltres creieu que el vostre públic ha d'estar d'acord amb els Reels, val? Però si no, no tenim per què sortir tots allà ballant i tots fent el que es fa amb els Reels, val? IGTV, que és la part que nosaltres podem fer directes i podem fer vídeos més llargs dels 60 segons, que és el que ens permet la plataforma, o 20 quan són històries, GIFs en formats de vídeo, o checklist, que són això, llistes de coses que estan... Jo què sé, per exemple, s'acosta a les vacances d'estiu. Ja has fet això, pam, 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 abans de venir de vacances, no? Preguntes, un abans i un després, crear expectativa, catàlegs, música, fotos amb imatges teves, frases teves, enquestes, estadístiques, jocs per completar la frase, infografies... Bueno, podeu fer una gran varietat. I tot això interrelacionat amb el que dèiem abans. Vull un contingut d'entreteniment, val, què faré? Quin recurs utilitzaria? Val? I combinar-ho una miqueta. Només acabo amb aquesta, que és... Hi ha hagut algú que, a més, ha dit que havia fet un anunci a Facebook. Fixeu-vos que molt sovint us surt, i també us surt a Instagram, promociona la publicació. Promociona la publicació, en el fons, és... Tu promociona que et deixarà adaptar una mica els continguts, però posa diners aquí que ensenyaré aquest anunci a més gent. Això és un post patrocinat. Jo no dic que no serveixi, però si mai voleu fer una campanya de Facebook i Instagram, és més potent que tot això, perquè el que et fa és... Us he ficat l'esquema una mica així per sobre, eh? Però tot això sí que s'ha de configurar. És necessari tenir un business manager, perquè és crear la plataforma publicitària de Facebook. I això generalment sí que... Hi ha molta feina d'anar optimitzant i d'estar-hi a sobre i d'anar-ho tenint en compte. Simplement us dic que existeix. Tu fas, per exemple, 5 o 6 anuncis i els presentes, en aquest cas he posat dues, però pots fer fins a 6, 7, 8 o públics diferents. Per exemple, ensenyo un anunci amb famílies de nens de 5 a 10 anys. El mateix anunci amb un altre grup, amb dones que tenen nens de 15 a 24. L'altre. I en funció d'això, vas adaptar i vas mirant els resultats. Val? Són llocs on si es fa un mateix, si no gestiona, Facebook és d'on treu els diners. Per tant, s'ha de controlar una miqueta bé. El que passa és que es perd molta estona gestionant-ho. És simplement perquè sapigueu que existeix. Hi ha gent que ho fa ell i hi ha gent que ho dona a fer amb professionals. Això vosaltres, si mai us ho poseu, feu-ho com vulgueu, però sobretot intenteu que es gestioni bé. Fins aquí tenim el que és la primera part. Em sembla que hem anat bé de temps, ens queden uns 5 minuts. Demà ens tocarà la part de WhatsApp Business. No sé, algú té WhatsApp Business? Teniu instal·lat o esteu amb WhatsApp tradicional? Amb què esteu? En Martí diu que sí. El WhatsApp tradicional. Tradicional, no. Val. Sí. Vale, perfecte. Una cosa, tradicional. Si voleu... Sí, vale. Ara, a veure, els que heu dit que sí, a veure si m'ajudeu amb això, perquè, Gemma Maria, anava per això. Mira, quan utilitzes WhatsApp tradicional i et passes a Business, no pots tornar al WhatsApp tradicional. Fa exactament el mateix que el tradicional, amb alguna aplicació, amb alguna funcionalitat més. Però si passes del tradicional al Business, jo he fet, avui al matí ho comptava, sembla que he fet 12 o 13 formacions com aquesta i mai ningú ha perdut la informació. De totes maneres, si voleu fer canvi, jo us recomano que feu una còpia de seguretat. Jo no he vist perdre la informació, eh? Però us ho dic. Ara, al revés, si us aneu de Business a tradicional, llavors sí que la perdreu. Val? Per tant, tingueu-ho en compte. Si ho voleu instal·lar per demà, el podeu baixar-vos, però tingueu en compte això. Llavors, jo la meva recomanació és, si ho baixeu, poseu-vos, quan allò que agafes la pantalla del mòbil i veus les aplicacions que fas més servir, allà WhatsApp Business. I l'altre, el traslladeu com 3 o 4 pantalles més enllà perquè no feu l'error d'entrar-hi. Que, de fet, si voleu entrar-hi, us dirà que no està operatiu, eh? No directament us convertirà una altra vegada en el tradicional. Val? Sí que és gratuït. Sí que és gratuït. Hem fet tot el que jo us he dit és gratuït. Només us he dit el que eren les campanyes de pagament, us he explicat per si mai voleu fer, per si vosaltres us llanceu, que sapigueu quina diferència hi ha. Hem intentat que totes les eines que generin visibilitat siguin gratuïtes, com la formació i tot el que hem fet. Tot el que proposaré, en principi, són eines gratuïtes, i si no, us ho diré. Però no, és que
No, ni en WhatsApp de demà no hi ha res de pagament. Ni l'Intric, que us he proposat abans, tampoc és de pagament. Vale. Teniu alguna pregunta? Recordeu que teniu de reservar les sessions particulars per si voleu fer-ne alguna. Hi ha 25 sessions programades. Hi ha possibilitat de fer fins a 25 sessions. Ho dic perquè no, en principi no sé quants som, però no sé si hi ha suficients o no, però intentarem fer tot el que puguem. Vull dir que si teniu intenció de que fem alguna sessió, reserveu-ho el més aviat millor, perquè així ja garantiu la vostra plaça. Són sessions de 50 minuts, eh, Judit? Sí. Va. Per part meva ja hem acabat aquesta part. No sé si teniu alguna pregunta, algun dubte, si hem anat molt ràpid. Us enviaré ara l'enllaç. Vale, perdoneu. Sí, no, nosaltres tenim un problema, però si en cas ja ho consultarem privadament, perquè ens han posat hotel de 3 estrelles, som apartaments turístics. I sé que es pot canviar moltes coses, però això no es pot. No tens l'opció d'entrar allà, d'editar-ho, de demanar que t'ho canviïn. No hi ha maneres. Fins i tot es van fer un vídeo d'aquests de 360, una empresa de Google. Sí. I ens van dir que ja ens ho arreglarien i no ens ho han arreglat. No sé com fer-ho. Jo d'entrada, si fem tot això, no sé si ho sabrem fer o no, però ho miraré. Això t'ho asseguro. Vull dir que em dius que és de 3 estrelles i vols canviar la categoria. I vosaltres veu fer l'alta? És que no és la categoria. La categoria ja la tenim com a apartaments. Però ens surt, busques el jardinet de Sant Esteve i surt hotel de 3 estrelles. No és la categoria, no sé què és. I no ho hem apuntat nosaltres. És aquest, eh? Sí. I què et surt? Hi ha molt brau quan... No sé com he anat a les fotos. Ja des del mòbil, jo des del mòbil. Sortinat... Ah, podria anar al segon? Mira, ja, espera. Això va així, eh? Quan hi ha una cosa que llavors es diu aquí, llavors s'arregla sol. Portem 2 anys, eh? 2 anys. Ara feia dies que no ho mirava. Espera, diem. Mostro tot. Jo no deixo de WhatsApp. És que no em pots fer. Ai, no ho sé, ja m'ho miraré més bé. Mira, tu mira tu i si vols ens ho mirem. I si... Això està molt bé, eh? Enhorabona. Veig que posa apartament de vacances, eh? Sí. Això tampoc ho havia vist. Sí. Només... Era aquí on te sortia l'hotel de 3 estrelles, ara surt apartament de vacances. Ja t'ho han corregit. Va, sí. Era aquí. Que bé. Bueno, ja ha anat perfecte, això ja està. Sí. Portava 2 anys i... Mai m'havia estat tan fàcil resoldre. Sí. És que és això, eh? Google, quan tens una cosa, poden trigar més o poden trigar menys, però resolen, eh? Google, almenys jo he vist resoldre coses que, bé, avui tu mateix ho estàs comentant, eh? Però, per exemple, Instagram no hi ha manera de que t'accepti el que presentes i Facebook cada vegada menys. Fins al punt d'anar amb duplicats de pàgines, amb Mossos d'Esquadra, amb denúncia de Mossos perquè hi havia duplicats de pàgines, això va passar aquí a Nadal amb una gent que jo conec i no hi va haver manera. Val, merci. Algú anteriorment havia preguntat si era molt difícil treure alguna foto del Google My Business que t'haguessin ficat. És molt complicat, Judit, o és relativament ràpid? No, pots notificar-ho. Et poses damunt de la foto i pots notificar que la foto no... Si hi ha algú que té un problema, que... pots notificar-ho. Vale. Molt que a vegades, com a fotos de portada, a vegades hi ha alguna que si tu no li poses que surten més destacades, algunes fotos que triguen més o menys, però les treuen. Per exemple, jo aquelles que us he dit dels gats, les van treure totes, eh?
però has de justificar per què vols que te la treguin. I si el que justifiques no té prou pes, llavors a vegades no ho treuen. Val? Si, per exemple, tens la mala sort que t'han fet una foto del teu establiment en condicions que a tu no t'agrada, però de veritat és el teu establiment, llavors a vegades costa una mica més. O no t'ho fan. Nosaltres també tinc una experiència d'això en quant a una... Les fotos les treuen, és molt fàcil. Sí. I en quant a crítiques, una persona va escriure sobre la mateixa experiència 7 crítiques negatives i escrivint van deixar només una. Però imagina't el mal que fa 7 crítiques d'una estrella a Google. I vaig haver de fer un escrit super ben argumentat perquè almenys jo ja vaig dir, dic, una l'accepto, però de la mateixa persona no. No, clar. Explicant que tota l'argumentació de cada crítica era la mateixa i que eren diferents emails amb més o menys el mateix nom, ho van treure. Que bé. Però és que, sí. Clar, no, que bé que ho treguessin, no que t'ho fessin, però, aquest, sí. Però quina mala intenció. És el que us deia al principi, que des de que el consumidor pot opinar, opina. No vol dir que ho faci de bona fe ni que ho faci bé, I va ser una persona que estava beguda, que la valia molt i que va ser un tema complicat. Déu meu. És que és això, Que està molt bé que ens diguin macos i poder opinar. I quan nosaltres podem opinar està molt bé, però és que és per lo bo i per lo dolent. I tant ens diuen bo com ens diuen dolent. I ens poden fer molt mal. Llavors, imagineu-vos que tot això tu no l'haguessis gestionat o que no haguessis contestat o que no haguessis... Allà queda, I et queda allà. Sí, sí. Per la resta del temps. Sí, sí. Aquí per la resta, perquè algunes publicacions, per exemple, a LinkedIn, alguna encara acaba eliminant-se de publicació, però aquestes queden, I Instagram tu pots entrar-les, treure-les, posar-les i pots eliminar comentaris, però aquí no pots fer res, Vull dir que és això que hem d'aprendre. Perquè encara que ens sembli una eina bastant senzilla, sort que ho és, doncs és una eina molt permanent i que ens hem de responsabilitzar de tenir-la. Jo vull preguntar, perquè ho he posat, a mi em sembla ara que a Google és on estan entrant la majoria de ressenyes, que TripAdvisor ja ha mort. Està molt de cap a mort. No, jo ho dic per la nostra experiència, Ens entren molt poques per TripAdvisor i moltes més per Google. Jo ho comparteixo, però no estic d'acord que s'hagi mort. No, perquè... mort... No, era una manera de... Està morint. Mort no. Sí, perquè Google... Jo penso que des de que els telèfons prioritzen Google Maps, doncs és molt fàcil posar un 5, vaja, jo de seguida que estic en un lloc que els conec, a la mínima que el conec, li planto el 5 si puc, perquè sé que l'ajudo. I la gent, és que ens agrada opinar, ens agrada molt. Les xarxes socials funcionen per això, funcionen perquè ens agrada. En el fons, tenim necessitat de compartir i ens agrada que ens escoltin i que ens facin cas de les nostres recomanacions. Sí. De fet, les mateixes persones que hi ha en xarxes socials s'estan convertint de tècnics, informàtics, tècnics i tot això cap a una vessant més d'antropologia i de sociologia, per entendre tot això, per què ens movem. No és una revolució tecnològica, és una revolució de persones i de com ens comportem. I al darrere una crítica sempre hi ha una persona. Totalment. Judit. Sí? Volia comentar una notícia que vaig llegir fa poc, que sí? Parlava que Google entraria, Google My Business, Google sí? Maps, entraria en el mercat de, diguéssim, molt a sac, per fer la competència Booking, Airbnb, Expedia, tot això. Agafaria... Sí. Que, o sigui, que esclar, ho faria d'una manera molt fàcil, tothom voldria... està a Google perquè no cobraria comissió. Les reserves anirien directe a nosaltres. Ells, d'entrada, d'aquesta manera que fan, que el que tu mateixa dius és gratuït, però en realitat no és ben bé gratuït,
perquè té uns altres costos, diguéssim, però llavors, un cop tothom s'acostumi a reservar a través de Google, perquè tant a nosaltres com als clients els sortirà més econòmic, llavors ens començarà a dir, bueno, si no pagues per posicionar-te o no sé què, doncs no sortiràs més amunt i llavors, d'una altra manera, haurem de pagar a Google. Què n'opines d'això? Jo vaig veure, sort que m'ho has dit, perquè que fins i tot vaig decidir a veure si hi havia molts hotels. La setmana passada va sortir, hi ha Google Hotel, que et permet posar, tenir el teu hotel posat o sigui, el mateix que l'alta del Google My Business, també és, ja tens d'alta l'hotel, eh? Però va sortir una notícia la setmana passada que, degut a la pandèmia, no sé si és aquesta la que m'estàs dient, deixaven posar l'enllaç gratuït i poder fer reserves directes. O sigui, que la mateixa fitxa permetria fer reserves directament al teu establiment sense haver de pagar res. Això va sortir una notícia la setmana passada. Jo no ho he vist encara actualitzat, ni sé si ho han fet o no, però han dit que ho farien. Però en tot cas, penso que és com tu. O sigui, Google és una empresa que va guanyar diners. Ens poden deixar provar les coses i llavors, en tema d'AdWords, que perquè tinguis millor posicionament, hauràs d'acabar pagant o sortiràs tan avall que ja no et farà falta. Jo, com sempre, tot el que no sigui la vostra plataforma, que us serveixi per captar, que us serveixi per visualitzar, i a veure, i si només has de pagar en cas que et facin clic, mira, ja està, saps? Si et fan clic ja val la pena, si no et fan clic no pagues, ja està, no? Però tot el que sigui a casa intentem fidelitzar. Fidelitzar perquè vinguin, o que vinguin la primera vegada així i les altres que estiguem capaços de fer-ho a través o de newsletters, o WhatsApp Business, o correus, o telèfons, o trucades físiques, m'és igual, però que siguem capaços de fidelitzar. Sí, de fer-ho sí. De tal forma que es fidelitzi. La notícia, jo el que vaig entendre, és que sí. No era una promoció ni res, era la seva, d'aquí poc, sí. la seva manera de funcionar. Tothom sí, no, que hi és, sí. Sí, que hi és, sí, perquè a més està implantat ara amb l'enllaç directament amb vosaltres, allò ho van dir com una notícia. No sé si hi ha alguna altra cosa, no, miraré també. Però vaig veure la notícia. Això serà la seva política, segons vaig entendre. Podrà tothom reservat a través de la teva web, sí. Perquè així tothom, en vez d'anar a través de Booking, entrarà a Google, sí. Llavors t'obligaran a contractar els seus productes, diguéssim. Sí, jo vaig veure que deixaven posar l'enllaç d'un moment gratuït, que abans no li deixaven posar, que llavors és quan et venen directe, però que era un tema de pandèmia. I a mi em fa por que aprofitem pandèmia per entrar en aquesta dinàmica que tu, com tu dius. I clar, en tot cas, dependre de les comissions de Booking o dependre de que per tenir un bon posicionament hagin de fer campanyes d'AdWords, que vol dir el preu de la campanya d'AdWords més la persona que t'ho porti, no sé que t'ho portis tu, perquè si de veritat es vol fer una mica potent, a vegades has de demanar a algú que t'ho porti. Clar, és que és caure el foc per anar a parar les brases, no? En qualsevol cas, jo penso que el bo és sempre, bueno, jo tanto que igual val la pena, que és el que us deia jo, que és, jo entre guanyar 70, si vull guanyar 100, si guanyo 70 o guanyo 0, m'estimo més guanyar 70, però això és personal de cadascú. Però llavors he de fer, si que passa el pròxim cop, jo guanyi 90 directament, ja no dic 100, que pugui fer alguna cosa, fidelitzant. Què us sembla? El deixem aquí i demà continuem amb el WhatsApp Business. Això del WhatsApp Business ja us deia. Si us voleu descarregar, us el descarregueu. Si no, ja ho tindreu. Jo explicaré ben bé des de com es configura. Gràcies, Enric. Com es configura i hi ha una segona part que és com ho pot utilitzar l'eina per poder fer algunes accions que siguin de forma més estratègica per als vostres clients. Sobre això de WhatsApp Marketing que trauran properament, també en parlaràs? És el WhatsApp Business, com treure... Sí. És això, farem WhatsApp Business, com funciona, com centra i com podem treure més... Ah, em pensava que estaves parlant de que trauran una... Vale. Són les eines de màrqueting que tu pots utilitzar a través de WhatsApp Business, que és l'aplicació de negocis. Bueno, hi ha la WhatsApp Business Plus, que aquesta és de pagament, que aquesta sí que no la veurem i que a vegades et deixa fer més coses. Però amb la de business, vaja, sobrats. Sobrats, perquè la setmana passada mateix estava amb una clienta que era el primer cop que enviava una cosa per WhatsApp i em va trucar des de 9 del vespre, Judit, diu que tinc 50 missatges per contestar, que va ser una cosa molt...
que fèiem una publicació molt maca, eh? no era de producte ni res, eh? Però vull dir que ja et dona molt joc, si ho fas bé. A més, em sembla que us anirà bé perquè ho tindrem ideal per poder-ho implementar i poder dir que el cap de setmana esteu oberts. Ara pensava. Vull dir que em sembla que hem encertat les dates amb això. Molt i bé. Espero que sigui la dinàmica, que sigui tots. Val? Genial, molt bé. Perfecte. Doncs ens veiem demà. Perfecte. Fins demà. Gràcies a tots. Fins demà. Adéu. Fins demà. Adéu. Fins demà. Adéu. Adéu.